persones majors, la nostra memòria, no? Com dic, afortunadament, com dic, estem molt contents i molt orgullosos i orgulloses de que avui en dia la gran majoria de la societat valenciana estiga en el moviment LGTBI i estiga en una societat lliure i diversa, ben adequats, i que per tant excloïa tots els models familiars que conformen les persones LGTBI, no? Les famílies homoparentals, les famílies que conformen les persones trans, i que va ser com un punt d'inflexió perquè a partir d'aquesta manifestació molts moviments socials que aquest dia vingueren per aquesta qüestió específica ja s'han quedat, no? I avui continuem veient-los, no? Moviments també que parleu de les persones amb discapacitat, altres moviments socials, els sindicats, tota una sèrie de persones i associacions que donen suport a la manifestació de l'orgull. I mira, parlaves sense signe, també formen part d'aquesta pròpia diversitat. El que passa és que com la norma és hetero i com la norma és home-dona, s'entén que la diversitat la representen més les persones LGTBI, però realment totes les persones són diverses perquè totes són susceptibles d'en un moment determinat representar la diversitat. LGTBI que parla de lesbianes, gais, transsexuals, intersexuals, i això més que inclou